ajudar a la inserció i reconduir conductes a través d'un element motivador, el futbol. Aquests són els objectius d'un dels projectes que du a terme l'associació Pa i Mel de Sa Pobla i que ha comptat amb l'ajuda econòmica del programa d'urgències socials de Sa Nostra. Cada setmana aquest grup d'enlots de Sa Pobla es reuneixen per practicar un dels seus esports predilectes, el futbol, i ho fan gràcies a l'associació Pa i Mel, dins d'un dels seus projectes d'ajuda als joves. El futbol és al cap i a la fi un element motivador. Setmanalment fem una sessió d'habilitats socials on aquests nens aprofitam tots aquells conflictes que han sorgit dins les aules o fora i que ens han comunicat tant des de serveis socials com de l'institut com de policia per resoldre i una mica reconduir la situació. D'aquesta manera, des de l'associació els hi donen mecanismes i instruments per transformar conductes que els poden afectar negativament en positives. Jo valoraria de forma molt positiva aquest projecte i totes aquestes iniciatives que se duen per fomentar que els nens no tan sols tinguin un espai on reunir-se i on, per què no, també tenir un espai per divertir-se, no? Sinó també nosaltres ho empleem com un espai per ensenyar-los i millorar totes aquelles capacitats que tenen aquests nens a dins. Actualment en aquest projecte hi participen una vintena de joves, tot i que ja hi ha llista d'espera per poder accedir-hi.